Vale, vamos a hacer la llamada, ¿no? Venga, va, truco, aquí. ¿Pero cómo la vas a hacer? Ay, estás ahí, ya estás llamando, ¿eh? Sí, truco, ¿no? Venga, va. Venga, va, pues venga, vamos a... Sí, a la llamada, ya estamos en la llamada. Venga. Ay, sin atope, ¿eh? Ay, espérate, sí, yo tenía que tirar esto. Sí. ¡Xavi! David Olivares, ¿qué hombre, pasa? Hombre, Xavi Carreras, ¿cómo estàs? David Olivares, Xavi Carreras. Mira, just acabant de fer un Lego. Ah, sí? Estàs amb els nens? Clar, és l'hora de sopar. Sí, estava amb el nen. És l'hora de donar per fer Legos. Això la culpa la té l'Àlex Mas, aquí el presentador de... Hola! ...d'aquest tuit. Home, hola! Clar, com et sent? He de fer així, no? Ara, clar, saps què passa, Xavi? Estem amb els mans lliures del mòbil, del meu mòbil. Ah, esteu amb els mans lliures? Sí, jo projecto un poco, no passa nada. Jo a ell lo oigo perfecto porque lo oigo por los cascos. Faig així una mica i ja està. Jo a ell lo oigo genial. Vale. Que, bueno, ja està, que li us pregunto alguna cosa. Que estem, no, que anem a dir que estem aquí en el Twitch, és això, eh? El Twitch, sí, estamos en el Twitch. En un programa que es diu... Àlex Mas con artistas. No, no te inventes el nombre, no. Si te lo sabe perfectamente. Entrevistas con artistas. Entre artistas. Si te lo acabo de decir. Entre artistas. Entrevistas entre artistas. Àlex es artista, yo soy artista y he trucado a un otro artista que es tú. Claro, exactamente. Bueno, Xavi, nada, que siempre hay una sección en el programa que es la sección de la llamada. Y nada, los invitados que vienen pues siempre hacen una llamada a alguien de su agenda que digan, epa, ojo, ¿eh? Epa, es un crack. Claro, claro. Bueno, pues nada, pues aquí estamos. Me habéis llamado a mí, ¿eh? Oh. Sí, sí, y David te ha llamado a ti. Ha decidido de toda su agenda de contactos. Gran actor, pero la mejor persona. Sí, ¿eh? Gracias, David, gracias. Sí, sí, sí. Sí, bueno, és company de professió, és sí. Company de... del Polònia, també, però no ens vam conèixer al Polònia. Ja la motxilla la portàvem d'abans. ¿Dónde os conocisteis? Explícamelo, ahora me dejas así. No, a Badalona, a Badalona. Badalona, haciendo cosas en Badalona. Sí, en Badalona, haciendo cosas malas, siempre. Haciendo cosas en Badalona. ¿Qué s'ha de fer a Badalona? Coses dolentes. Coses, sí. Coses dolentes, clar. I alguna bona, i si cau alguna bona, alguna bona. No, o sea, ara parece que os hayáis conocido de fiesta. No, no, bueno, també. També, eh? Sí, no, però vull dir que... Currando, no t'estic currando. Currant. Vale, vale, vale. Currant i de festa i de tot. Ah, vale. Currant, David, currant, no? Vale, currando, sí, currant, treballant. Ui, que fulleros sois! Sempre treballant. I res, i és molt bon amic meu. Bueno, a ver, ¿por qué has decidido llamarla a él un poco? Explícame. Doncs una mica, perquè com que té un nen petit, doncs mira, ara té l'excusa ideal per... Cariño, cuida't tu del nen. Ah, pa alejarse un poco, eh? Que me llaman. Que em truquen, saps? Bueno, ja em dirà, escolta, que em vas dir a les 8 i m'has trucat a les 8 i 3. Bueno, pues... No, i també és un company de batalles de... Per exemple, demà vas a la tele, tu, Xavi? Sí, demà hi vaig, ara, com acabem de dir. Jo ho he dit en directe a l'hora que hi vaig i que hi vaig. Veus que bé? Ara jo tinc una hora insultant, eh? Ah, jo encara no la tinc, em sembla, l'hora, no l'he mirat. A mi me l'han dit ara, 3:15, nen. Ah, home, però això és horari de senyor. És horari de senyor, és horari de senyor. Claro, és horari de VIP, de que... Mira, pensava, dic, que no m'afaiti demà al matí, eh? Ya te lo he dicho, que mejor mañana por la mañana. Es verdad, sí. Claro. El que pasa es que me han de ayudar... Bueno, como facin allá, que hay en perruqueras también. Claro. La barba me la faig yo, pero el cap que me la facin allá. Claro. Ya aniré una mica abans. Porque yo veus, yo de ser a 3:15, pero estoy seguro que cap a 9:45 ya estaré para allá. Sí, no, ya claro. No, 9:45 tampoco, me he pasado. A las 10. T'has pasado, porque t'hauries de menjar molta caravana, no cal. Uy, claro, también. A esa hora, a las 9 o así, mala hora, eh. Escúchame, ¿pero vais a coincidir mañana o no? Sí. Sí, es poco así. Vamos a coincidir mañana, sí. Pero sabía que pasaba 2 años. Aún no han llegado guiones, en mi caso, en el suyo no lo sé, en el mío aún no han llegado guiones. No, pero sí, sí, demà coincidirem segur per allà al plató, i tant. Ah, però me refiero en escena. Això ja no ho sé. Això no ho sé, perquè no tinc guions encara. No tenim guions, no ho sé. Ah. Pot ser que surti, jo faig d'hereu només, per tant, si ell fa de secretari de l'hereu, segur. Sí. Però no ho sabem. Potser ell va a les 6 del matí a fer una altra cosa. Uf, ja. Només he vist els missatges dient demà dimecres tens poco. I ja està. Però no posava ni horari ni guiot, encara. Un moment, perdoneu, és que se m'està oblidant. Estem en directe, estem parlant de coses que no hauríem de parlar en directe. Què és això? Ah, no? Com? Per què no? Estem explicant aquí els secrets de Polònia, no? Bueno! Però ja, escolta, però Polònia aquest any, d'aquí un mes, fa la majoria d'edat, home. Claro! Ja en fa 18, la gent ja el coneix molt. Se puede hablar. Tu sí que l'has complert, aquesta majoria d'edat. Jo l'he portat 12 o 13 anys només. Jo em vaig fer 16, és que també porta moltes batalles. Madre mía, ya. Oye, Xavi, una pregunta que le he hecho al David. ¿Qué personaje, yo qué sé, algún personaje que hayas hecho que digas
buah, este me ha encantado, me llevo este. Sí, porque yo normalmente faccio los anónimos, ¿no? Voy haciendo anónimos y tal, pero luego me dan estos personajes fugaces, que digo yo. ¿Cómo fugaces? Personajes fugaces, de la noche por la mañana aparecen. Mañana tienes que hacer esto, y llego ahí y lo hago. Pero a lo mejor alguno que haya sido relevante esa semana. Cariño a un Stan Lee. Cuando murió Stan Lee, al dibujando cómics, sí. Va a tocar hacerlo a mí. Y tengo unas fotos muy molonas. Semblo un Stan Lee, realmente. Bueno, y también, hostia. Miracles, tío. Es clavat al Keanu Reeves. Sí. Sí. No. Sí. No. No. Sí. Hostia, de Stan Lee, ¿eh? Mira, lo que te dijo de un gran show. No sé qué vol dir. ¿Un gran show el que estem fent nosaltres o el que va passar? No, el del otro día, supongo. Ah, vale. ¿Qué va a decir un perico? No, es que ya un perico que me está tocando. Bueno, escúchame. Claro, te están entrando periquitos. Heu parlat de futbol. Yo no, ell que m'estira. Hemos hablado de show, un poco de show. Ell ha parlat de show. De show, del show del futbol. No l'apreteu, home. No, ja està, ja està. Fora. No, ja està, ja està. Bueno, que mañana vais a coincidir, pues ahí a tope. Pues nada, ya... Claro. Mañana coincidirem i això serà molt guai, que sempre que ens trobem és divertidíssim. Tens el sopar fet ja, pels crius? Tinc el sopar mig fet. Hi ha un peixet fent-se en el forn petit que dic jo, això que s'ha posat tan de moda de l'air fry, però que no fregeix, és un forn d'aire normal i corrent. Un horn, no, tal qual, sí. El forn petit. I tinc allà un peixito rebossat que s'està acabant de fer. Recomiendes l'uso de l'air fryer? El recomanes l'air fryer aquest o no? El què? El Satisfy Fryer? Satisfy Fryer? Air Fryer, sí, no sé com es diu. El recomanes o no? El forn petit, això no és una fregidora, és un forn petit d'aire. Clar, és un forn petit. Però te va bé. Sí, clar, va bé quan entens que si vas a posar unes patates no sortiran patates fregides, sortiran patates al forn. Les patates fregides s'han de fregir. No, això no hi ha manera. Jo, com a mínim, no ho encerto, si més no. Potser les meves batalles amb l'air fry encara han de durar temps més, no fa gaire que la tingui, però no li acabo de trobar el punt. Jo avui, com que és el dia mundial de la croqueta, els he fet croquetes i les he fet abans de venir aquí al Twitch. Buena croquetada, eh? S'està fent croquetes, Andarra. Sí, croquetes i ja està. I ara quan arribin segurament no n'hi haurà ni una. Ni una. Ni una, eh? Hi haurà ensopats. I portaràs un tàper demà a la tele. No, se les han fotut totes. Que lo lleve! Tàper de croquetes. Clar, salveu. Si t'estan escoltant ara, que en salvin alguna. Jo les vull. Salven croquetes. Ja te'n faré. Vull anar molt bé el David. No sé si heu parlat d'això. No, no hem parlat. Oye, buen tema este, eh? Sí, pues ara. Hombre, ara hablaremos. Que t'expliqui quines paelles i quins arrossets més bons que fa el David. El David no sap. El David la toca a la cuina. Vale. Pues sí, ara que me cuente. Oye, ya que te tengo aquí, ¿le quieres hacer alguna pregunta a David? Si es comprometida, mejor. Hòstia, se le ha puesto una cara. No, que una pregunta al David. Sí, no tinc res a amagar. Ojo, eh? L'haig de fer ara, eh? I si és compromesa, millor. Bueno, a ver, si no hace falta que sea comprometida, pero podría serlo. No, tú has dicho comprometida, si es comprometida mejor. No se la voy a hacer comprometida. Pero sí que le haré una petita pregunta, ya que estem amb això, David, y es una pregunta muy fácil. ¿Las croquetas, carn d'olla de l'escudella de Nadal que ya vas fer prèviament? No, de pollastre, les faig de pollastre. De pollastre, eh? M'és igual. No, era perquè si realment ja venien de la carn d'olla de l'escudella que es feia per Nadal, aquesta sí que havies de portar-me un tàper demà. Home, aquesta sí. Estes eren mítiques, eh? Estes havia que llevar-les. Aquestes són les mítiques i les bones. Claro. Les de pollastre també estaran bones, però... Sí, a vegades no, les faig amb les mostres, no, amb les sobres dels pollastres alars, o així, una miqueta de... Ah, molt bé. I de galtes de porc, i això, una miqueta. Ui! Tot el que hi ha. Que bueno eso. De galtes de porc. Digues aquest fil perquè el col·lega amb quatre cosetes et fot uns platillos que al·lucina. No faig ni beixamel. Ni beixamel poso. No, eh? Ahí, pam. Pam. Tot carne. Tot carne. Ui, que bueno esto, eh? Tot carne. Muy bien. Y ya está. Bueno, oye, que no te quiero entretener más. Nada, muchas gracias por atendernos. Y escúchame, yo una cosilla... Una cosilla que siempre hacemos en el programa es invitar a venir a la persona a la que llamamos. Yo te invito, si tú algún día quieres venirte, te quieres pasar, pues ya hablaremos. Y si no, vale, pues nada. Perfecto, hecho, claro. O sea que ya estaremos ahí en contacto, ya nos tenemos fichados. Perfecto. Muy vale, bien. Guapo. Venga. Un abrazo, Bonic. Buenas noches. Adiós, Xavi. Adiós. Adiós. Adiós.